Són les mascaretes translúcides que permeten veure l'expressió de la cara i fins i tot llegir els llavis. Alguns rumors han expressat dubtes sobre la seva seguretat, però els experts asseguren que es tracta de la mascareta amb més garanties, de les anomenades higièniques, el calaix de sastre on hi entren totes aquelles que no són ni FFP2 ni quirúrgiques. Tenim la garantia de que compleix unes mesures mínimes, no?, en quant a la mesura del porus, en quant al material amb el que està preparat. A més, porta uns filets de plata, la qual cosa, la plata sabem doncs, que treballa davant de microorganismes, bé siguin bacteris, bé siguin paràsits, bé siguin fongs o bé siguin virus. Aquestes mascaretes són les que promociona la Fundació Onco Vallès d'ajuda als malalts de càncer i que han servit com una nova font d'ingressos per l'entitat. I és que la pandèmia ha obligat a aturar totes les seves activitats que servien per finançar-se. Vam trobar doncs, que automàticament va quedar tot tallat. I vam tenir la sort de conèixer aquesta empresa que es diu Rutex, que es diu de Castellà del Vallès, que fa altres mascaretes homologades per la Unió Europea, i ens vam posar doncs, a ajudar-los una mica perquè ens donin una petita comissió del que venen. És una manera de tenir algun ingrés, perquè si no tenim cap ingrés hi havia un punt que no podíem aguantar. Onco Vallès es queda una petita part de cada venda que destina a l'ajuda dels malalts i els seus familiars.